Montaverner ha acomiadat la 14a edició del Mondoc amb la gala de cloenda i lliurament de premis. El palmarès ha estat format pels documentals Algo salvaje, la història de Bambino, dirigit per Paco Ortiz. Premi Mondoc 2022 al millor llarg. Arreplega el guardó el productor José Carlos de la Isla. Maldita, Love Song to Sarajevo d'Amaya Ramírez i Raúl de la Fuente s'emportaria el premi al millor curtmetratge de mans de Victoria Falcó, delegada a la comunitat valenciana de la ONG Medicus Mundi Mediterrània, productora del documental. I Dreamers, la pel·lícula de la directora Esther Ñáñez, el premi del públic Mondoc 2022. Els premis consisteixen en una estatueta, obra de l'escultor albaidí Rafael Amorós, i una dotació econòmica de 1.500 i 300 euros respectivament. Els guardons van ser entregats per l'alcalde de Montaverner, Jorge Boluda, i la regidora de Cultura, Inés Tudela. Tots els premiats van mostrar el seu agraïment al festival i al poble de Montaverner i es mostren sorpresos per la quantitat de públic i la qualitat de la programació. Es la primera vez que participamos y vaya al nivel como lo hemos puesto. No sé yo, las próximas ediciones si daremos la talla, ¿no? Como esta, ¿no? Ha estado muy bien, vamos, ha sido un honor estar aquí. Ya el hecho de estar seleccionado entre casi 300 obras ya es un premio, y llevarnos el mejor largometraje documental no es un premio, es un honor. Y muy agradecido al festival y a la organización por sacar adelante un festival de cine que no es nada fácil, que los cineastas lo sabemos y que ja són 14 edicions. Enhorabuena. Nosaltres estem supercontents, per això hem vingut. És un honor que el Mondoc ens doni un premi, perquè sabem que és un festival amb molta solera. S'han presentat més de 200 obres internacionals. Per a nosaltres ha sigut una sorpresa també, perquè competint en tanta gent i que el jurat te doni un premi així, de veritat és molt gratificant. També que sigui al País Valencià, la terreta toca el coret, perquè nosaltres som una ONG de l'arco mediterrani, Catalunya, Balears i País Valencià, i que premien a una pel·lícula que vol i que proclama un canvi i un diàleg i un respecte, i sabem que aquí en esta població d'això també sabeu una miqueta. I llarga vida al festival, de tot cor. Moltes gràcies. Llevo una semana presumiendo de haber estado en un festival increíble, porque me pareció increíble, la verdad, cómo trataban a las personas, que tenían un regalo para la gente que venía a las proyecciones, que podías tomar un café aquí con un bollo, bueno, era como algo muy, muy emocionante, un público entregado, y entonces se lo he contado a todo el mundo. Pero bueno, no me esperaba premio para nada, ya el estar seleccionada en sí era un pedazo de premio. Entonces cuando me llamaron para decirme si quería venir a recogerlo, digo, claro, voy para allá corriendo, ¿no? Por disfrutarlo otro poquito más. Ahora que no me escucha nadie, lo voy a decir, que el mejor premio es el premio del público, ¿no? Lo quería decir antes y digo, no, ya, pero para el resto de compañeros no era bonito. Pel que fa a aquest premi del públic, Dreamers, la pel·lícula, acompanya el mestre d'orquestra Ramon Torrelledó mentre intenta acomplir dos somnis: fer un concert amb més de 700 músics i cantants de tots els nivells a l'Auditori Nacional de Madrid i que a més siga gravat per un equip de càmeres i tècnics de so format per persones amb discapacitat intel·lectual. Coneguem ara la sinopsi dels altres documentals guardonats. La peli trata sobre Bambino, Miguel Vargas Jiménez, un artista flamenco que tuvo su boom, su esplendor en los años 50 y 60, pero que no llegó nunca a plegarse a lo que le imponía su época y se quedó siempre como un artista de culto, ¿no? Considerado por muchos como el artista de los artistas. En él se inspiraron gente como Rafael. El maestro fue un poco el padrino de Camarón, de Paco de Lucía, o sea, siempre estuvo ahí, ¿no? Y cayó en el olvido y es una forma, esta peli, de sacarle a la luz, ¿no? Y poner en valor una figura que es un artistazo salvaje, ¿no? Como decimos en la peli. Maldita és un homenatge a la ciutat de Sarajevo, és un homenatge a la cooperació de la ciutat de Barcelona en Sarajevo, perquè Sarajevo, com sabeu, fa ara 30 anys
del sitio de Sarajevo, que ha sigut el setge més dur d'una guerra moderna. Van morir més de 10.000 persones, 55% de la població civil ferida, 4 anys d'atacs, i a pesar d'això, Sarajevo s'ha recomposat i nosaltres hem volgut fer aquest homenatge a la ciutat, aquest homenatge a la supervivència, aquest homenatge a pesar, malgrat les desgràcies, a tirar endavant. I el protagonisme és Bozo Brevok, que és un cantant, és trans, i és una persona que en si representa la diversitat cultural de Sarajevo, la diversitat sexual, i per nosaltres és un exemple del que fem. Nosaltres treballem en cooperació internacional, a Sarajevo i a Bòsnia fem projectes de violència de gènere, i per a nosaltres és un homenatge, una defensa de la dignitat, de la diversitat, de la salut global en mayúscules, i també, aprofitant que ahir el 25N, és visibilitzar les diversitats. L'organització també està molt satisfeta amb el resultat d'aquesta edició, a la qual han assistit més de 1.400 espectadors durant tota la setmana. Estem molt contents perquè aquest any el Mondoc ha tingut molt bona acollida per part de la gent del poble, així com per la part de la gent de la comarca. Hem tingut un augment molt gran d'espectadors. Puc dir-vos que, per exemple, el dilluns a les 6:30 de vespre, cosa que no ens esperàvem, n'hi havia 100 espectadors. En un poble de 1.700 habitants és molt d'admirar. I a més, en dies de Mundial, que ens pensàvem que no vindria ningú, així tot, 60 i 70 espectadors. I a més, com sabeu, hem tingut una setmana un poc tràgica perquè va faltar un company de l'Ajuntament i li hem fet un dia de dol, i així tot la gent ha seguit vinguent i ha seguit estant ahí al peu del canyó en aquest festival. Estem molt contents. Si continuem en l'Ajuntament, nosaltres volem preparar una edició igual que està o molt millor, i seguir treballant pel Mondoc i per la cultura de Montaverner, que espero que és el que hem fet aquests 4 anys, i volem seguir, que tenim molt de projecte per endavant. Estem supercontents perquè ha sigut una edició que ha superat en creixes totes les que havíem fet fins ara. Crec que Montaverner i un poble com Montaverner, en els recursos que té, que són pocs, mantindre això que porta molta feina, moltíssima feina al preparar-la. Veus molts documentals que s'envien. Esta gent jo crec que se pela ahí moltes hores intentant que això siga de l'agrado de tot el públic en general. I aprofite l'ocasió perquè dir-vos que l'any que ve tindrem la quinzena i vos espero a tots a treballar, sí. I per a preparar la quinzena edició es treballa des de ja mateix. En el mes de març llançarem unes bases i durant tot el mes d'abril estaran obertes unes plataformes que són Fest Home i Click for Festival, on la gent que es dedica al món audiovisual pot presentar els seus treballs. I quan finalitza el mes d'abril ja comencem a veure'ls per fer la selecció dels que conformaran la programació de Mondoc. Realment la preparació la comencem en seguida que tanquem, perquè en seguida que tanquem fem la valoració del que ha sigut l'edició d'aquest any i ja es posem a fer les bases de l'edició de l'any que ve. Per tant, en seguida que passa el mes que t'ha dit, el mes d'abril, que ja han presentat els treballs, a partir d'ahir comencem a veure'ls, perquè és un procés molt llarg, 273 documentals, són moltes hores de visionat, i a part que no pots dedicar-te moltes hores seguides a veure'ls, perquè no seria just, quan el canses no seria just. Sí, el Mondoc costa un any de preparar, però és el que té. I aquesta és la finalitat del Mondoc, oferir als veïns i visitants de Montaverner el millor cinema documental d'arreu del món, el que, com veiem, s'aconsegueix any rere any.